L'altre dia a Instagram em va sortir aquesta foto. És de l'últim dia de l'European Balloon Festival. Jo recordo també haver vist la lluna i voler fer alguna foto amb la lluna de fons. L'únic que entre que la lluna estava molt alta i es veia molt petita i que els globus després de despegar se n'anaven just cap a l'altra banda, ho vaig descartar. Llavors, com pot ser que aquesta foto existeixi? Que una lluna que es veia petita i a dalt del cel puguis aconseguir una foto amb una lluna tan gran. Això es deu a la compressió del fons que s'aconsegueix fent servir teleobjectius. I aquest és un exemple amb càmeres professionals, però la compressió del fons també funciona amb les càmeres del mòbil. I més en aquests mòbils d'ara que cada vegada hi ha zooms més increïbles. I és algo que hem de tenir en compte sobretot en les fotos quan anem de viatge, ja que tenint en compte aquest factor podem aconseguir fer fotos on els paisatges o els llocs on estem guanyin més pes en les nostres fotografies. Com més zoom tingui el teu objectiu, més apropes al fons al protagonista de la fotografia. Per exemple, aquest cas que m'ha sortit per Google, on estan en una carretera amb unes muntanyes de fons, si et poses just darrere de la persona i fas la foto, lo normal és que com les muntanyes estan tan a lluny pràcticament ni es vegin a la foto. Només que t'allunyis d'aquesta persona que vols fotografiar, a l'hora de fer la foto aconseguiràs que tot el paisatge de darrere s'apropi. I per tant, no només veus les muntanyes com si les tinguessis allà mateix, sinó que també veus amb més detall la carretera aquesta que va cap a les muntanyes.